Bueno, hi ha dos parts. La primera és impulsar-me a ser cap de llista d'una llista, sigui PSC o el que sigui, va ser casualitat. Va ser perquè en el moment on jo vaig entrar a ficar una miqueta la meva voluntat per ajudar, ens vam trobar que era la persona més idònia per encapçalar la llista. Per què el PSC? Aquesta és l'altra part. Havia de ser el PSC perquè és el que més m'identifica, a més de la família que ja era mon pare i de més, era el que més el que més no, és el que em representa avui dia com a política, sobretot municipal. Crec que no puc dir res dolent amb aquesta part, perquè m'agrada el que faig. El dia de regidor jo crec que ho comparo molt quan vas a una fàbrica. Tu quan vas a una fàbrica fas les teves hores, però més o menys saps el que fas a les 9, a les 10, a les 11, a les 12. D'aquesta manera no és una sorpresa cada dia. Sempre hi ha alguna cosa nova. Sempre has de fer alguna cosa que inclús no has fet mai, encara que portis 15 o 20 anys, i crec que això te dona l'impuls a que ja agradant-te encara t'agrada una mica més. És molt, te diria, molt lineal i molt a gust. El grup socialista, en aquest cas representat solament per la meva persona com a PSC, sí que aporta un punt diferent de vista segons quines actuacions o decisions. Però he de dir que, gràcies a Déu, tots els partits polítics, si no tots el 90% que es presenten al Morell, van tots amb una línia molt enfocada. És un poble de 3.800 habitants que té uns objectius, unes prioritats, i més o menys te podria dir que el 80-90% de les propostes al procés electoral, a precampanya, són totes molt sombres. Per tant, no hi ha una diferència molt gran. Sí que és veritat que la meva forma de ser, de treballar, la meva regidoria, passa per unes decisions, un organigrama molt més socialista que, per exemple, el que hi havia durant més de 20 anys al Morell, que era un grup no socialista. Mira, amb aquesta pregunta el que hauríem de fer és no treure una pregunta, treure una reflexió. Jo crec que tots els ajuntaments, petits o grans, depenent del seu recurs econòmic, que no hagin fet tot el possible, deixen molt de desitjar com a ajuntament. O sigui, el fet de no cobrar l'impost que es cobra d'ocupació de via pública a les terrasses, o si es cobra, com havíem de tindre una distància, fer un espai més gran i poder utilitzar-lo. Estar pendent de totes aquelles famílies que s'han duplicat i multiplicat per 3 o per 4 amb la necessitat d'aliments. Des d'implantar una subvenció a tots els autònoms i empreses de l'Ajuntament del Morell per poder ajudar una mica a pal·liar el fet que hagin tingut tancada l'empresa o el servei de la seva empresa durant un temps. Tot això no és que ho hagi de fer el Morell, no, això ho havia de fer tots els ajuntaments que econòmicament puguin. Seria el seu, que tots haguessin fet el màxim com hem fet, crec jo, nosaltres des de l'equip de govern de l'Ajuntament del Morell. És més, destacar també que hi ha una part que no és econòmica, que és del voluntariat, que jo sé que molts ajuntaments van buscar gent jove que anés a buscar medicaments, que anés a fer-li la compra amb una persona, a gent gran. La sort que hem tingut, i jo ho he viscut a les meves cases, que allí mateix on visco jo, a la meva zona, a la setmana o 2 setmanes d'estar confinats, al principi, ja es va oferir un xicot de 18-17 anys que diu, et sorprèn, que no has anat tu com a ajuntament a buscar aquest voluntari, i en canvi s'ofereix un nen de 18 anys, escolteu-me, si necessiteu que jo vagi o coneixeu alguna persona gran que necessiti. Per això t'he dit que, resumit, no és que ha fet l'Ajuntament del Morell, és el que havia de fer tots els ajuntaments del municipi, província, Espanya i de més. El Morell sería engañarme y engañaros si no os dijera que el potencial que tiene el Morell es económico. Tenemos la suerte de vivir en una zona industrial donde además
están 2, 3 empresas de las más grandes y nos dan un nivel económico a poder realizar cosas que otros municipios no pueden. Pero también tengo que decir que no achaco ese potencial solo a la economía al 100%. Yo creo que el Morell, y te lo digo desde yo he nacido en Morell, y desde que estudiaba en Tarragona de bien jovencito, para mí es un orgullo decir que vivo en Morell. No sé, hay un ambiente donde la propia gente, tanto gente mayor como gente joven, no quiere perder la esencia del pueblo. Las cenas populares, las pequeñas fiestas de la Guerra del Agua. Sí que es verdad que vamos creciendo, va cambiando todo, hay épocas que sientes que el Morell se apaga un poquito más, un poquito menos, pero creo que aparte de la economía, su potencial es el espíritu que tiene la gente en seguir con esas costumbres que hacen pueblo. ¿Qué es lo que más me gusta de ser concejal? Bueno, es que continúo haciendo lo que me gusta, que es disfrutar de mi pueblo, fiestas mayores, actos sociales, culturales, pero además con la suerte de poderlo hacer desde dentro. Creo que es una oportunidad que me imagino que a todo el mundo le gustaría vivirla, de vivir lo que te gusta, además, oye, cobro por ello, que eso ya es una lotería, desde dentro, desde el principio hasta el final. Es una satisfacción. El futuro de Morell, yo creo que, aparte de que debe ser y tiene que ser, creo que con el equipo de gobierno que hemos montado estos 2 últimos años, yo llevo 10 años como regidor, y esta última legislatura que ha habido un cambio muy radical en la forma de pensar que tiene ahora el alcalde y mis compañeros de equipo de gobierno, creo que vamos a mejorar muchísimo, nos vamos a adaptar a las nuevas tecnologías, a la nueva manera de vivir, a afrontar, esperemos que nunca más, cualquier tipo de pandemia o situación de emergencia como la que hemos vivido, pero sobre todo, y es algo que llevamos 2 años demostrando, no cometer el error de dejar atrás las viejas costumbres que no dejan el día a día ir ligeros, es decir, licitaciones, una empresa que regule los puestos de trabajo, tener el personal cualificado con su puesto correspondiente. Yo creo que el Morell va a ser capaz y está siendo capaz de, a la misma altura, a la misma vez, de conseguir los logros que en un futuro te está poniendo la vida, socialmente, deportivamente y todo, sin olvidarnos de ir mejorando aquellas cosas que pueden ralentizar todo el fruto de un buen trabajo.